Com tots sabeu, commemorem el fet que Jesús ha vingut a compartir la nostra condició humana. Aquest és el fet important d'aquesta nit. S'alegren davant vostre com la gent a la sega, com fan festa els vencedors quan reparteixen el botí. Heu trossejat el jou que li pesava, la barra que duia l'espatlla i la bulló de qui la riava. Tot ho heu trossejat, com el dia de Mariana. Les botes dels soldats que marquen el pas i els mantells revolcats a la sang seran cremats i el foc els devorarà. Ens ha nascut un noi. Ens ha estat donat un fill que porta a l'espatlla la insígnia de príncep. Déu li ha posat aquest nom, conseller prodigiós, Déu heroi. Pare per sempre, príncep de pau. Serà immens el principat, la pau no tindrà fi en el tron de David i en el seu regne, fonamentat i sostingut des d'ara i per sempre sobre el dret i la justícia. Això és el que farà el zel del Senyor de l'univers. Paraula de Déu. Vos lloem, Senyor. Ens ha nascut un Salvador
és el Messies, el Senyor. Déu es fa home. Déu ve a compartir la nostra condició humana. Això és fonamental. Per tant, és alegria i, sobretot, Nadal és esperança. Et demanem a tu, petit infant, Déu i Mare nostra, que sentim sempre la pau del Senyor. Quan la nostra mirada sigui sempre neta i clara, que els nostres llavis pronunciïn només paraules netes i d'encoratjament. Que les nostres mans siguin generoses per donar i prudents per rebre. Que el nostre cor estigui sempre obert per estimar tothom. Que els nostres passos es divideixin cap allà on podem ser útils. Que les nostres vides siguin radiants i generoses cap a vostra Mare de Déu. Preguem per tots els infants, especialment els del nostre poble, perquè se sentin acollits avui i sempre. Preguem. Demanem per tota la gent de Veciana que tots puguem gaudir d'aquests dies amb alegria. Preguem. Preguem per l'Església, perquè sàpiga transmetre l'amor. Preguem. Entreguem aquestes figures perquè avui acollim Jesús, com ho van fer Josep i Maria. Jesús, t'entreguem aquestes monedes perquè ens ajudis a no allunyar-nos de Jesús a favor dels regals, àpats i grans festes. Petit infant, t'entreguem aquestes estrelles perquè brillis en els nostres cors, portant-nos llum i escala. Jesús, aquí presentem el pa i el vi com a símbol del teu naixement per nosaltres. Converteixin per nosaltres en pa de vida i en beguda de salvació. Señor,
que us beneeixi Déu, que és Pare, Fill i Esperit Sant. Bé, bon Nadal. Ara podreu passar a estimar el nen Jesús, tots els que ho desitgeu, i anirem cantant Nadal. Perquè podem fer una missa del gall tal com Déu mana, sense mascaretes, sense gels i sense res. Gràcies a Déu tornem a estar ja doncs, amb la missa del gall aquí, on la vam recuperar el 1995, i per tant molt content de veure tantes cares de Veciana i de comarca. Anirem per fer la cantada, una cantada que començaran els petits, que ho fan molt bé, i després continuarem els grans, que hi posem molta voluntat. És Nadal. Llavors, comencem doncs la cantada, que hem anat preparant aquests dies, i el que teniu aquí, el que teniu aquí és el vell exemple del que és Veciana. Veciana és això, és un poble viu, amb futur, i que quan toca cantar Nadales, cantem Nadales. Comencem, i ja sí que clop l'acte, després de la cantada marxarem els cantaires, amb una cançó final, per tant, només em queda desitjar-vos el que us desitjo sempre, molta, molta salut, i
que el 2023 sigui molt millor que l'any que acabem. Gràcies i endavant.
Thank you.
secció de la cantada de Nadales, que ara ja és l'última cantada. Amb aquesta sí que ens acomiadem, perquè anirem marxant. Agrair aquest duo de flautes, l'Esther i el Gil. Agrair també el Bernat a la guitarra. Agrair la Mireia amb la direcció dels cants. I agrair aquestes veus tan precioses que tenim aquí, el futur de Veciana, que avui toca doncs, cantar Nadales. Per què? Perquè és Nadal, perquè és dies de família, de passar dies, tal com diem abans, amb normalitat, gaudim les festes. Tenim ja mitja agenda de Nadal viscuda, ja vam fer el concert de la setmana passada, avui la Missa al Gall, nens i nenes, el dissabte 31 a les 12 arriba Patxa Faruc. O sigui, d'aquí una setmana tenim Patxa Faruc i el dia 5 ens visitaran els Reis a les cases. Dit això, ja anem per l'última cançó, tanquem aquí la cantada, la Missa al Gall, ja ens acomiadem i repeteixo, molta, molta salut pel 23. Gràcies per la vostra assistència.